Molt ràpidament, per posar-vos en situació, MyPoppins és un marketplace de serveis de neteja de la llar. És l'Uber, l'Airbnb de tota la vida, marketplace, on entres... Ostres, no era jo. Entres, sol·licites un servei de neteja i en 6 hores, com a mínim, amb un plaç de 6 hores, pots arribar a tenir algú a casa netejant. I Apartool és una plataforma d'allotjament corporatiu. Què vol dir això? Un Airbnb per grans empreses. Les grans corporates desplacen a molts treballadors arreu del món. Què passa? Que en períodes molt curts tu pots posar una persona en un hotel, 2 o 3 setmanes, però tot el que són períodes d'un mes a 11 mesos tendeixes a preferir portar-lo en un apartament, que sigui un service apartment amb els serveis hotelers. De fet, Apartool va trobar aquest nicho, que parlarem això dins un MVP validant la idea de negoci, van descobrir que hi havia una gran oportunitat fins al punt que a dia d'avui la meitat de l'IBEX és client nostre. Estem treballant amb grans empreses i amb empreses internacionals com Oracle, Netflix, Repsol, Prosegur, Acciona. Els estem allotjant tots aquests treballadors que es desplacen entre un mes i 11 mesos. D'acord? Llavors, primer de tot, anem al punt de la idea. D'acord? I això sempre jo faig molta menció i ho fèiem molt a SD Bank quan treballàvem i veiem projectes. La idea no és que no valgui per res, però compta molt poc dins un projecte. No compta més d'un 10% del que serà tot el projecte. I això és una cosa que m'agrada molt fer èmfasi, perquè moltes vegades tenim el típic amic que ve dient tinc una idea que serà el proper Google o serà el proper Amazon. Ho he sentit tantes vegades i va parlar amb tothom i tothom li diu que la idea és fenomenal. La idea és fenomenal i ell encara s'ho creu més, es fa més gros, fins que el dia que llença el projecte i es fot una clatellada increïble. Per mi la idea compta molt poc. El que importa després és l'execució, com es fan les coses i com s'aconsegueixen les fites, i sobretot l'equip, que això també ho trobo molt. Ho trobava molt a SD Bank. Em venien emprenedors que venien sols, sense socis. Si ets una persona que saps de màrqueting o saps de finances o ets enginyer, tindràs moltes mancances amb les altres bandes. Un dels principals punts d'èxit d'una companyia és trobar aquests socis que et complementin. Per la qual cosa, per mi és molt més important un equip que no una idea. I per donar una idea exacta del que per mi seria un equip perfecte fundador, hauria de ser, ha d'haver-hi un programador, un CTO, i si no el teniu des del dia 0, tindreu molts problemes. I és que ho he vist en totes les cases, no hi ha cap cas excepcional que es salvi de no tenir un bon CTO. Una persona molt bona en producte, què vol dir això? Que tingui molta experiència en el sector que esteu anant o que hagi estat treballant allà dins i hagi identificat un problema i sàpiga com resoldre'l, i una persona que sigui líder, que digui, ei, estem a la Terra, volem arribar a la Lluna, no sé com serà el coet, però jo el puc arribar a projectar, sé cap on anem, jo marco una mica el camí, que pot ser després la persona que es dedica més a aixecar els diners. Per la qual cosa, repeteixo, anem a mirar com validar un model de negoci, però, nois, la idea compta de molt poc. De fet, a SD Bank jo havia vist projectes que m'havien vingut amb idees brutals, amb idees molt bones, però que acabaven morint. I havia vist idees que estaven en un nicho de mercat molt petit, que era molt complicat pensar que tindria èxit i tenir un gran èxit, sobretot per l'execució. De fet, la majoria de startups, el 50% de startups moren el primer any per culpa de l'equip, per desentesos, perquè un no funciona, perquè no quadra, perquè no hi ha una bona execució. Per la qual cosa, oblideu-vos que la idea serà el que us faci triomfar o que marqui la diferència en un projecte. De fet, hi ha una frase que sempre la dic. Si estàs tenint una idea i ara mateix no la tenen 10.000 persones més, és molt probable que no tinguis una bona idea. Per quan no tingueu por tampoc en compartir la idea. Hi ha molta gent que ens venia a SD Bank a demanar diners, però no et volien explicar la idea fins que no firmaves un NDA. I era com, a veure, sembles ja l'Steve Jobs i encara no tens ni un PowerPoint del projecte. Llavors, no tingueu por en compartir la idea. No és una cosa que us penalitzarà. Sempre dèiem el mateix. Quan ens venien emprenedors deien, mira, he tingut una idea que no l'ha tingut ningú més, pensàvem, una de dos, o no coneix el mercat, perquè no ha sortit a mirar, hi ha competidors,
però no el saps identificar, per la qual tens un problema bastant més gordo del que et penses, o realment estàs com una cabra. No, tens una idea que no és d'aquest món, no hi ha ningú que tingui aquesta necessitat. Llavors, deixeu-me posar 3 exemples molt ràpids per fer una mica la comparativa del que estava dient ara. I la primera és Uber. Uber és un negoci que de fet és la startup a nivell d'inversió privada que ha aixecat més diners de la història. Quan Uber ho va petar, que va ser a San Francisco, quan va consolidar el seu mercat i després va començar a fer l'expansió, no és que tingués una idea única. En aquell moment hi havia milers d'empreses que estaven fent sector de transport privat. De fet, hi ha macroempreses de transport privat de xòfers que tenien una quota de mercat enorme i que han acabat tancant o que se'ls ha reduït la quota de mercat per la digitalització d'Uber. Quin va ser el gran punt de diferència d'Uber que ha marcat la diferència o que ha fet que sigui l'empresa número 1 de transport privat a nivell de B2C del món? Doncs l'execució, tenien un equip brutal. A nivell tecnològic, la solució que van fer, o sigui, no sé si l'heu utilitzat molt, Uber, però em sembla una experiència brutal. O sigui, la tecnologia i la solució tecnològica que han arribat a fer és brutal. I després també un tema d'inversió. Uber, al ser un B2C inicialment, és el típic projecte que té pèrdues durant molts anys. És un projecte que durant 10 anys no va tenir un resultat positiu. És un projecte que no hagués sigut capaç de sobreviure si no hagués tingut injeccions de milions i milions. Per la qual aquí sumen 2 coses. Capital, molta pasta i molt bona execució. Però no és que la idea sigui revolucionària. Ja era un model de negoci que funcionava. Ells van digitalitzar el sector de transport privat i a sobre van fer injeccions de capital que entraven en mercats. Jo no sé si us en recordeu, quan va entrar aquí a Barcelona, que rebentaven els preus. Tenies cupons de descompte i podies anar amb Uber per 2 euros. Què estaven aconseguint amb això? Destrossar la competència. La destrossaven, aconseguint una quota de mercat molt grossa i llavors començaven a posar preus. De fet, a dia d'avui, a San Francisco la gent està molt enfadada amb Uber, no la volen utilitzar ja Uber. El que va ser el seu dia la salvació, ara tothom l'odia, perquè els preus que han posat són desorbitats. Però com que quasi bé ja no hi ha companyies de taxi, han creat pràcticament un monopoli. Llavors, la seva estratègia és entrar, rebentar i després consolidar amb preus molt alts. Un altre exemple, que justament jo el vaig veure a Sadevan, va ser un dels casos d'èxit de desinversió, on van guanyar bastants diners diversos business angels, és el cas de Wallapop. Jo recordo Wallapop, que de fet han fet una ponència just abans, el CFO. Recordo que ens van venir a presentar el Miguel Vicente i el Gerard Oliver. Miguel Vicente venia de Let's Bonus i aquesta gent van aixecar diners sense tenir un model de revenue. Era un model que els primers 5 anys no hi havia aquella compte premium que pagaves una subscripció per tenir preferències. Era un model que van aixecar diners sense la possibilitat de dir i els propers 3 anys facturarem 0 euros. Com pot ser que un model així pogués tenir tant d'èxit en la part d'inversió i en la part de mercat? Recordeu que Wallapop no és la primera plataforma de segona mà que hem vist. Hi havia 1000 anuncios, segundamano.es, o sigui, era un mercat molt trillat ja. Per què Wallapop ha marcat la diferència? Hi ha un punt molt clau de Wallapop que no tenien les altres plataformes i que va ser el clic que va fer que tingués tant èxit. No sé si algú s'atreveix a mullar-se. Vale, tots no. El gran punt de diferència de Wallapop va ser la geolocalització. De fet, no sé si recordeu els anuncis a la tele que van fer al principi, que era un Media for Equity que van tancar amb el 3 Media, que sortia una persona que penjava una bici i la persona de l'edifici del davant per la finestra el saludava dient «me la quedo jo». Venien proximitat, geolocalització. Va ser el gran punt de diferència. Segundamano.es, 1000 anuncios, que són plataformes enormes que ja funcionaven, no tenien la capacitat de dir-te, escolta'm, hi ha una bici molt a prop aquí que compleix els teus requisits i la podràs comprar. Per la qual Wallapop va estudiar molt bé el mercat de segona mà i va trobar una oportunitat, un nicho, un gap, que és la geolocalització. I aquest va ser el punt d'èxit, juntament també amb molt de capital. Recordeu sempre que els temes de B2C, negocis que van al consumidor final, requereixes de molts diners, perquè has d'impactar moltes vegades al client i el mercat és molt gran. Per la qual una vegada més, a Wallapop no va ser la idea estava inventada. Va ser
trobar l'oportunitat, la diferència, el 2.0, que és geolocalitzem, identifiquem on hi ha un comprador i un venedor molt a prop, i després també una molt bona execució de ronda d'inversió. I al darrere un Miguel Vicente, un Gerard Oliver, tota aquesta gent que són molt potents. I última, la Globo, com a exemple. També és un projecte que vaig veure... Sí. I tenia la connectivitat amb l'hotel, tenir tota la connectivitat. Hola? Vale. Millor, oi? Ai, sí. Jo també, em sento millor. Globo és un projecte que jo vaig disfrutar molt perquè vaig veure l'Òscar Pierre presentant amb un PowerPoint a Sadevan on només tenia 10 comandes al dia i el seu producte estrella de venda era un McDonald's. Recordeu que no es podia... Ara, perfecte. Vale. Recordeu que no es podia demanar un Globo a casa, un McDonald's. Globo va fer el primer acord al cap de 3 anys. Ell deia a la presentació: solo vendo 10 cosas al día y mi venta estrella és un McDonald's. Al cap de 3 anys tancava un acord mundial per subministrar el reparto, el delivery, a totes les McDonald's del món on estava Globo present. Globo, quan va començar, va treure una aplicació que no s'aguantava per enlloc, petava per tot arreu. Quan vam fer la prova, jo recordo, aquella aplicació no funcionava i Globo va estar a punt de morir 3 vegades. Una de les rondes que vam assistir no els hi quedava caix i no tenien mètriques i no funcionava el model. Però van ser molt llestos en pivotar moltes vegades i en canvi de deixar-se centenars de milers d'euros en una aplicació van fer coses molt senzilles d'aplicacions per veure el mercat que els hi deia. No van tenir èxit fins que van canviar el model i van començar a demanar molta comissió a la part del restaurant. Sabeu que a dia d'avui Globo, cada comanda que fas, estan cobrant entre un 20 o un 30%, inclús més, crec ja, al restaurant que està pujat a la plataforma. Aquest és el seu model de negoci real. Però ells van néixer com una aplicació de reparto on tu et compraves qualsevol cosa i pagaves 6 o 7 euros pel transport. De manera que es donaven compte que la gent, hi ha vegades que ho trobava molt car, ostres, em compro un McDonald's però potser em val el 50% més perquè haig de pagar 7 euros de ports de transport. I a part per Globo no sortien els números, perquè en aquests 7 euros s'havia de pagar el repartidor i la part de guanys del Globo. Va ser aquí quan pivotàvem, provant, també el tema de l'aplicació, veient una mica quins eren els sectors, mercats que funcionaven més, van anar evolucionant. Però és molt important entendre que en aquest cas no van fer una gran inversió i van llançar el primer dia una aplicació com la que estem veient a dia d'avui, que té un UX brutal. I això ho volia remarcar amb aquests 3 projectes. Fixeu-vos que són 3 projectes mundialment reconeguts i les idees ja les han pensat 10.000 persones més. És més, Globo també, quan a l'època aquesta inversió era l'època del delivery i vam veure moltes aplicacions i moltes solucions de reparto, de food delivery, però molt poques han tingut l'èxit. Les que han tingut més finançament i les que han tingut una molt bona execució. Per la qual crec que amb aquests 3 exemples es pot veure molt clar que poden haver-hi 1 milió de projectes al mercat fent exactament el que tu fas, però el que et marcarà la diferència és l'execució i si trobes el valor diferencial. Com hem dit, per exemple, abans amb Wallapop, que la geolocalització va ser un punt clau per marcar la diferència entre les plataformes. I abans de començar amb la part d'MVP, poso aquest dibuix perquè és una cosa que m'agrada molt, que a Sadevan feia molt d'èmfasi i després a mi em va passar que em vaig equivocar i que tots sempre paguem igual. Ara parlarem de l'MVP, que és la prova de com validar el model de negoci, però quan comencem un negoci, una startup sobretot, que volem fer alguna cosa molt gros, que volem entendre una oportunitat de mercat i fer-la explotar, de seguida tots perdem el cap. Pengem una web, intentem fer 4 ventes i només ens focalitzem en vendre. Quan en realitat, quan comences un negoci, el que has d'intentar és entendre el mercat. Quines oportunitats hi ha, quins problemes hi ha, en què et puc especialitzar, per què a dia d'avui aquest mercat
té una oportunitat que es pot fer un 2.0 i encara no s'ha descobert. Però passa molt això, que et comences a treballar, jo em va passar amb MyPoppins, amb un Excel, perquè veníem amb un Excel, les comandes, i em passava el dia omplint línies d'Excel que cada servei era un revenue molt petit, eren 2 euros, i jo només pensava en omplir línies, em feia molta il·lusió vendre, per la qual no tenia temps mai en pensar com millorar aquest Excel o com intentar fer una campanya nova. No, només vendre, només vendre. I és una mica aquest dibuix. Vas amb un carro que encara no s'ha inventat les rodes rodones, ve algú per darrere dient, hosti, l'altre dia vaig veure caure un tronc que roda molt millor muntanya avall, podríem fer rodes rodones, i la gent diu, no, escolta'm, estic molt ocupat, no em lis, en posar alguna nou, apreta i ajuda'm a empenyar que ja arribarem. I aquesta és una mica la tendència del dia a dia de les startups quan comencen. Recordeu aquest dibuix perquè passa també a totes les cases. Llavors, què és un MVP? Quanta gent està familiaritzada amb el concepte MVP? Pocs. Un MVP és un Minimum Viable Product, que és una prova de producte. És amb el mínim de diners possibles, com puc fer una prova de producte? I això és molt important perquè també ho havia vist molt. Gent que aixeca 100.000 euros o 50.000 euros d'amics, es deixen 50.000 euros en una aplicació, la llencen al mercat i al cap de 3 dies es donen compte que allò que han desenvolupat no és el que el mercat espera. És molt important que abans de començar a desenvolupar una idea o un producte tinguem eines per anar al mercat i veure què ens respon al mercat. Per la qual cosa, un MVP, mínimo producto viable, és una prova test, que ara farem alguns exemples pràctics per entrar i entendre com fer això, és una prova test, llançar alguna cosa al mercat que és molt similar al teu producte final que faràs per entendre què vol el mercat, com et contesta, com es capta un client, quant costa captar un client, quins problemes hi ha en aquest mercat que podem solucionar. Per exemple, al meu cap, la famosa història de les ulleres de sol, que va petar-ho durant molts anys amb Hawkers, Meller i tots aquests. Potser en el meu cap penso que hi ha 3 dissenys d'ulleres que es vendran molt perquè són superrevolucionaris. I potser et dones compte, fent una prova de mercat molt fàcil amb una web molt bàsica, de que la gent vol la rèplica de les Ray-Ban, més barates. I tu en el teu cap penses que tothom el que vol és comprar un nou disseny d'ulleres i et passes un any intentant fer un disseny d'ulleres super disruptiu i potser el mercat el que vol és una còpia de la Ray-Ban per 30 euros. I potser has de començar per aquí i d'aquí un any, quan tinguis un valor de marca, intentar ser disruptiu amb un disseny d'ulleres. Però cuidau en anar en contracorrent, perquè ja prou difícil és començar un projecte que si a sobre intentes vendre alguna cosa que potser el mercat al principi no vol, doncs encara serà més difícil. Llavors, la idea d'un MVP són aquests punts que poso aquí, que és, primer punt, validar la idea, tenir un mínim producte per posar-lo al mercat i realment descobrir i averiguar si on estàs anant hi ha mercat, hi ha oportunitat, hi ha negoci, si hi ha negoci o no. No és el mateix un bon producte que un bon negoci. Pots tenir un molt bon producte que sigui molt mal negoci. Per exemple, quan vam començar MyPoppins, servei de neteges a la llar, vam fer uns marges molt petits, perquè anàvem a gran volum. El que jo no esperava és que és un mercat, i això segurament, ara us ho diré, us semblarà lògic, però és un mercat amb moltes incidències. Quantes evolucions de serveis teníem que fer perquè la gent no estava contenta? És molt poc tangible un servei de neteja. Què passava? Que teníem poc marge. Un de cada 10-15 serveis no era oportú, s'havia d'evolucionar, ens rebentava els marges. Estàvem fent un molt bon producte, perquè en realitat tothom té aquest problema de aquí poso casa a netejar. Em costa molt, no? Tota la vida hem anat a trucar a la veïna o al tiet i ens hem passat per gent de recomanació, cada vegada passa menys això, la gent es mou més, ja no saps a qui demanar un servei de neteja. El producte era brutal, però el negoci era horrible, o sigui, perdíem diners per netejar cases. Era més una ONG que una SL al principi, no? Què necessita realment el mercat? És a dir, el que us deia abans, no? I que per exemple ho hem vist amb Wallapop, que deia l'exemple, potser al mercat ja hi ha serveis de segona mà, però
quan posava una bici a Mil Anuncios em sortia a Sevilla i jo el que volia era poder anar caminant a buscar una bici. Potser no m'interessava tant una marca en concret, sinó tenir demà una bici i no tenir que esperar una setmana ni tenir que organitzar uns ports de transport ni contractar una empresa perquè m'arribés una bici de segona mà a casa meva que ni prèviament potser l'he pogut veure i em convenç i llavors me la quedo. Potser vull veure el producte abans de comprar-lo. Principals reptes, descobrir on s'haurà de fer focus, on hauràs de posar èmfasi o desenvolupar més tecnologia o posar més equip o posar més temps de recursos a pensar quina part del negoci és la que falla més. Per exemple, amb MyPoppins una altra vegada, jo quan vaig començar el negoci no em podia imaginar que el principal problema seria que la gent es perdria i que hi hauria una alta incidència en arribar tard al servei. Llavors, si jo desenvolupo tota una aplicació, tota una solució i mai penso en això, el dia que la llenci, al cap d'una setmana, tinc un 10, 15, 20% de persones que arriben tard, hauré de llançar una nova versió, hauré de tirar enrere per pensar que potser totes les hores ofertes que envio les haig d'enviar amb 10 minuts d'antelació. És a dir, que si algú demana un servei a les 10 del matí, potser el Poppins, el cleaner, l'ha de rebre a les 9, que el servei comença a les 9:50, perquè ja faig la previsió que hi ha un tant per cent de gent que arribarà tard, que potser posant 10 minuts abans baixo un 8% de retrasos, o que potser haig de posar dins del llançament de l'oferta Google Maps, en canvi de posar la direcció escrita. Són petits detalls que a nivell tecnològic poden ser un gran problema, que t'has deixat 40.000 euros en llançar una aplicació i després et tardaràs un mes i mig en fer aquest canvi i quants diners et valdrà fer aquest canvi, quan en realitat només havies llançat una prova test per veure com anava el projecte. I quin és el model de negoci? Que això passa molt. Tu en el teu cap tens, que a mi em passava, per exemple, una altra vegada amb MyPoppins, l'exemple, el meu model de negoci em pensava que cobraria el client, que el meu client era la persona que es contractava un servei de neteja. I més endavant, i no vull entrar a especificar, però més endavant em vaig donar compte que el meu client era el cleaner. Jo era un software que utilitzaven cleaners per aconseguir clients. O sigui, imagineu com canvia. Quan et dones compte que el teu client no és realment el que contracta el servei de neteja, sinó el cleaner, per aquests motius, que no vull entrar en detall, que podríem estar una hora sencera, et dones compte que han de canviar moltes coses dins del flux de revenue, de com cobrar, de com no cobrar, com han de ser les tarifes, quins han de ser els marges, etc. Com fer un MVP? I aquí comencem a fer una mica la part pràctica. Jo, per exemple, quan MyPoppins va estar consolidat a Espanya, vam començar a fer proves a diferents països, perquè vam començar a aixecar una ronda d'inversió grossa i volíem validar que érem replicables a altres països. I aquest exemple, us explico aquest exemple perquè em va encantar i si hagués de tornar a començar un negoci ho faria igual, perquè vaig aconseguir vendre un producte sense tenir producte. És màgic, o sigui, em vaig tenir que deixar 0 euros per testejar si a Perú interessava contractar serveis de neteja online, quan costava captar un client, quanta gent utilitzava la targeta de crèdit, etc. Com ho vaig fer? Primer de tot vaig muntar una web, que això és molt fàcil. Muntes un WordPress, muntes una landing page molt bàsica i muntes un funnel on la gent pot customitzar-se el servei. Vull el servei el dimarts, el vull a les 10 del matí, vull 3 hores de servei, vull que sigui planxat. Vam penjar aquesta web i vam fer anuncis per Facebook, per Google i per algun canal més, no recordo. Així que vam arribar a bastants clients. Aquests clients entraven i reservaven, però al darrere no hi havia res. No hi havia res, d'acord? Quan arribava el client a l'últim pas de la reserva, que ja posava la targeta de crèdit, que és molt important, o sigui, per averiguar que realment una persona vol comprar el teu producte, ha de fer el pas de comprar. Llavors teníem un procés on posaven la targeta de crèdit i quan l'havíem posat, clicaven comprar i dèiem, uy, lo siento, finalmente no estamos aquí aún. Era una prueba de producto. Lo siento, pero estamos acabando de estudiar o de ver para entrar aquí. Però com has fet l'esforç de voler comprar, d'aquí un mes llançarem i et donarem un cupon del 50%. De manera que ens quedàvem aquestes dades, sabíem aquesta persona que volia comprar
Jo li oferia un 50% pel cabreo que s'enduia, perquè havia fet tot el procés i es quedava sense servei de neteja, però jo em quedava amb un usuari, em quedava amb unes dades de targeta bancària, etc i li oferíem un 50% de descompte. Què aconseguia amb això jo? Que al cap d'un mes, quan llançava, ja no llançàvem una mal de bany al darrere, llançàvem una base de dades de persones que havien volgut comprar. Per la qual cosa, inclús el dia del llançament era capaç de preveure que 20 persones de cop em comprarien. Hi ha alguna millor que això? Llavors, intenteu oblidar de quan volem muntar una startup, un negoci, voler tenir un producte brutal perquè serà el vostre èxit. No. L'èxit serà en descobrir què vol la gent. Quan vam aconseguir fer una cosa així, vaig començar a disparar a saco de països. O sigui, amb molts pocs diners, només havia d'invertir, tenia com un pressupost de 2.000 o 3.000 euros per país en publicitat, perquè la web era superreplicable per cada país. Llavors, invertir aquests diners, la informació que treia era brutal. Sabia quan més o menys em costava adquirir un client. Sabia quin tant % de gent, al moment de posar la targeta de crèdit, deixaven de comprar. Vaig fer test A/B del procés de compra. Per exemple, gent que vol més planxa o no. Podia entendre a Perú, per exemple, si un 40% de persones demanaven planxat o no. Per la qual jo ja sabia que potser a futur les campanyes havia d'especificar que érem grans especialistes en planxa. O sigui, la informació que aconseguia de fer un flux així era brutal. I aquest és l'objectiu de l'MVP. Que molta gent es pensa que és, anem a fer una prova de producte i vamos a vender. Està bé vendre, però el que volem és dades, que és el que ens ajudarà a anar construint el gran coet que necessitem fer pel dia de llançament funcioni bé. Digue'm. Sí. El perds. I de fet, no ho he dit, però en alguns jocs vam perdre molts clients perquè després dius un mes i són 2 mesos o 3. De fet, sí. Realment és una cosa que has de tenir molt lligat i moltes vegades és fake. Potser dius això i no ho arribes ni a fer. Recordeu que això també, mira, ja que dius això, hi ha moltes vegades que tenim molta por, no? Perquè tenim els nostres 100 primers clients i tenim molta por que algun d'aquests clients s'acabi enfadat i perds el cap. Però el teu món no acaba amb aquests 100 clients. Tu saps que hi haurà molts soldaditos que perdràs pel camí, però que t'ajudarà a projectar un gran negoci a futur. Per la qual cosa, millor no fer cabrejar mig món venent alguna cosa que no tens, però si tingues en compte que serà molt probable que faràs enfadar 100 clients perquè en un futur 10.000 clients estiguin contents. Intenteu agafar sempre molta perspectiva d'on estàs avui, però on vols estar d'aquí un any. Que 20 persones enfadades, mira, ma mare s'enfada amb mi quasi cada mes i encara em segueix invitant a dinar. O sigui, hi ha coses que s'olviden. Digue'm. Mira, en aquest cas un MVP de quan vam arrencar a 0 a Espanya. Abans us he dit com ho fèiem per obrir nous països, perquè ja tenia el cul més pelat i realment volia optimitzar molt més el procés. Però això ho vaig fer quan vaig muntar el meu primer negoci i volia descobrir com funcionava el mercat. Què vam fer? Vam muntar una web, un WordPress, vam muntar una compte de Facebook, vam parlar amb 2 blogueros d'aquests, Instagramers o com es diguin, que els vam regalar serveis de neteja i els vam pagar alguna quantitat perquè fessin promoció del nostre producte i una nota de premsa. Vam aconseguir, a través de Barcelona Activa, parlar amb una periodista perquè es llancés una nota de premsa molt bàsica explicant què feia MyPoppins. I, per altra banda, vam captar 20 Poppins. Vam penjar anuncis a diferents llocs dient que érem una plataforma de neteja que qui volia aconseguir nous clients per anar a netejar a casa. O sigui, era molt fàcil, això es munta en un mes i mig i els diners que necessites per fer això és molt bàsic. I aquesta va ser una mica el flux que vam seguir. Fixeu-vos, ja és de fa anys això. A l'octubre del 2016 vam captar 20 Poppins, que va ser superfàcil, vam captar-los molt ràpid, vam muntar el WordPress, vam muntar la compte de Facebook i vaig contactar 20 amics. A 20 amics que els vaig dir, voleu un servei de neteja gratis? Lògicament, em van dir que sí.
Al desembre, quan ja havíem muntat tot això, que vam tardar uns 2 mesos, vam fer el test amb 20 amics. Servei gratis. Els vam donar gratis. Nosaltres vam pagar els Poppins. Però escolta'm, són 20 serveis per 2 hores cada servei, són 40, doncs vam pagar, no sé, 500 euros. Poder fer per 500 euros tot aquest flux i entendre 1000 coses em va semblar molt barat. O sigui, em va funcionar molt bé. I aquí, abans de llançar mercat, ja em vaig començar a donar compte de ostres, molta gent arriba tard, molta gent es perd la direcció. El principal problema és que un Poppins que per algú li sembla brutal, per una altra persona no li agrada tant. Aquí em vaig donar compte que la majoria de gent quan reserva vol un servei de planxa. O sigui, vaig descobrir 1000 coses fent una prova de producte molt petit. Una vegada vaig fer això, vam fer la modificació de producte i vam llançar una campanya acorde. Què vol dir això? Que vam canviar, per exemple, a la web, això del planxat, i vam fer molta menció en que fèiem molta planxa i, per exemple, en l'enviament d'ofertes, en canvi d'enviar només la direcció, enviàvem el link de Google Maps perquè poguessin clicar i directament fer-se la direcció. Estic parlant en un format molt simple. Quan la gent reservava a través de la web, que deia aquí abans, que vam fer un WordPress molt bàsic amb WooCommerce, que és una plataforma molt bàsica per poder fer fluxes molt fàcils i que qualsevol persona els pugui fer sense ser un gran enginyer, tenien aquí totes les persones per reservar i jo estava al darrere amb un Excel apuntant-ho tot i ho fèiem tot a mà, parlant a WhatsApp amb els Poppins. Zero tecnologia, no ens vam deixar ni un duro. Quan vam llançar, quan vam fet tot això, vam invertir en AdWords i ens vam marcar l'objectiu que l'MVP acabaria quan tinguéssim 100 clients captats. I curiosament va anar molt bé i vam captar els clients en menys d'un mes perquè teníem molt acurat el que fèiem, ja teníem referrals, vam poder penjar a la web gent opinant del servei, de manera que el que vam aconseguir aquí és poder llançar un producte que prèviament ja havíem vist com funcionava o com no. I us diré una cosa, gràcies a això, i fixeu-vos com canvia la visió del negoci. Jo pensava que era una empresa de neteja que venia amb serveis de neteja, però amb aquest MVP ens hem donat compte que no venia amb neteja, el que veníem era confiança, perquè la gent, quan poses algú a casa a netejar, no espera que sigui un gran professional de la neteja, esperes que no et robin tota la casa. I això és una cosa que jo no tenia en ment. La gent prefereix que se't cremi una camisa, que et cremi una camisa una vegada al mes, però que sàpigues que aquella persona és de confiança, i és així. Hi ha moltes vegades que ho he sentit jo. Ostres, sí, tinc una persona que neteja a casa, però escolta'm, no és el millor segurament, però és la persona de confiança, té unes claus de casa, pot entrar i sortir quan vulgui. Per la qual cosa nosaltres vam pivotar molt el projecte a vendre confiança i vam tenir que invertir molts diners per fer un flux. Si avui en dia reserveu a MyPoppins veureu que en l'últim pas de la reserva t'apareixen els Poppins disponibles que hi ha pel servei que has demanat i a aquests perfils hi ha la valoració i les opinions de tots els altres clients que han hagut abans i això és el que compra la gent. Perquè si jo et dic de cop que tens un Poppins que et vindrà a casa teva que ja ha estat a 200 cases i té un 4,5 sobre 5, estic segur que el rebràs d'una altra manera. Perquè dius, hosti, si ha anat a 200 cases i ningú ja té cap conflicte, a casa meva no tindrà cap conflicte. Digue'm. Com vam fer els primers números, dius, no? Sí. Com us he dit abans, jo no crec en ser el primer en fer alguna cosa. Si ets el primer en fer una cosa nova, ho tindràs molt complicat perquè funcioni. Perquè l'important és entrar en mercats que la gent ja acostuma a consumir el producte que vens. Perquè crear una nova necessitat és molt complicat. Hi ha un concepte que jo em pensava que era molt teòric però és real, que és l'early adopter. No sé si l'has sentit parlar. Hi ha un tant per cent del mercat, costa molt trobar-los perquè n'hi ha molt pocs, però hi ha un grup de gent al món que són molt friquis i que sempre volen comprar allò que és nou.
I tu, quan comences un producte així i de cop estàs venent-te com l'Uber de la neteja, ostres, la digitalització, jo vull provar, jo vull ser modern. I aquí vam aconseguir molta gent. A part, és un B2C. Vaig fer anuncis d'AdWords de Google. Si tu posaves limpieza a domicilio Barcelona, sortia primer o segon. Per la qual cosa hi havia un tràfic de gent allà que tard o d'hora acabava comprant. O sigui, tingues en compte quan fas un MVP, quan comences el volum és molt petit, després ja aniràs a més, però al principi, com us dic, no necessites vendre a 10.000 clients, necessites vendre a 200 per assegurar-te que el que fas és correcte. Correcte. Bueno, també si entres en projectes més industrials, molt més long tail i tot això és més complicat. Però clar, depenent on vagis. El B2C és molt canibalitzador. Un dia compra un lloc i l'altre dia compra l'altre. Si te'n vas a vendre motors a aerolínies, doncs ho tindràs molt més complicat, agafar una quota de mercat. Però el B2C, si ets bo fent branding i campanyes online, sempre tindràs els usuaris. Després et pots trobar que tinguis usuaris perquè els captes, però que siguin tan cars de captar. Si ara muntes un Globo 2, voldràs captar un usuari que et compri la teva plataforma i potser et costarà 50 euros captar-lo, quan el que guanyes perquè et demani una vegada per menjar són 4 euros. Potser mai arribes a rendibilitzar això. Ja hi ha barreres d'entrada. Però en B2C sempre tindràs l'opció de tenir-los. Que després sigui negoci o no és un altre tema. M'accelero perquè s'està acabant. Volia fer un altre exemple, però anem per feina i així rematem. Per què és tan important un MVP? I per què et pot portar una ronda d'inversió? I he posat aquests punts. La primera ronda normalment no és per millorar el teu producte i augmentar... Perdona, és al revés. La primera ronda normalment és per augmentar vendes i millorar el teu producte, però no per tenir les primeres vendes. Si vas a un business angel dient tinc aquesta idea, voy a vender gafes, escolta'm, ensenyem mètriques, ensenyem quan et costa captar un client, ensenyem com el rendibilitzes, quan guanyes unes ulleres. Estaria bé que prèviament tinguis una mica de mètriques i vegi que tens experiència. I normalment quan vas a una ronda és ei, tinc això, molt petit, però ho podem multiplicar per 1.000 i que sigui un canyon. I aquí és l'inversor quan l'enganxes. No amb una idea de zero, sense res, esperant que confiï en tu, que posi els diners perquè tu et posis a provar. Això és molt complicat. Tot el món té idees, però molt poca gent té mètriques. I això és una frase que també m'agrada molt perquè ho vaig veure molt a Saden. Venien 500 projectes a l'any, la majoria no tenien mètriques. Si sou capaços de fer un MVP, fer 4 proves, treure 4 mètriques, estareu ja per sobre de molta gent. Llavors és un punt d'avantatge que teniu brutal. Oblideu-vos que necessiteu molts diners i que necessiteu desenvolupar una aplicació de 50.000 euros per tenir una gran idea. No. El gran punt és identificar coses al mercat, treure algunes mètriques i construir el que serà el teu producte final per llavors anar-ho a vendre a una ronda d'inversió. Els early adopters jugaran a tu favor, justament el que dèiem abans. Hi ha un tant per cent de gent que sí que són molt predisposats, estan molt predisposats a provar coses noves. Hem d'aprofitar aquest petit sector de gent per provar-ho. De fet, hi ha moltes gràfiques B2C que passa que al principi quan fas un MVP fas una gran pujada, fas una baixada després i tornes a pujar. I aquí passa el cas aquest de ostres, tinc un producte molt nou, la gent et prova molt, després t'estabilitzes i després ja requereixes de moltes campanyes i moltes coses per realment consolidar-te i créixer de forma exponencial. Vender un sueño con gráficas de crecimiento. A mi això m'encanta. A MyPoppins, per exemple, quan vam començar, o a Partul, quan va començar amb els apartaments, què passa? Quan comences de zero i vas a més, les gràfiques són precioses, perquè fer un 300% de quan factures €1 és molt fàcil, no? Passar d'1,3 € és molt fàcil. Anem a fer aquest MVP, anem a aconseguir 4 o 5, 6 mesos de mètriques i projecta això. Està clar que no serà així. Cada vegada, com més gros ets, costa més créixer. Però si aconsegueixes aquestes mètriques, ho justifiques i mira, em costa tant captar un client, si poso aquí €1.000.000 en captaré tants, tinc aquest marge, pum, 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 pots projectar el coet que pots anar. Per la qual cosa, amb un inversor el podràs convèncer molt més si tens ja unes gràfiques al darrere que projecten certs creixements i que pot acompanyar el forecast que pots dibuixar. Tingueu en compte que les primeres rondes d'inversió no entren bàsicament per la idea o per les mètriques, entren per un tema emocional. Els inversors
principals, els business angels, family office, jo he arribat a tancar molts tiquets que no han volgut veure ni la compta de pèrdues i guanys, que no han volgut veure mètriques. Gent que compra el projecte perquè compra el somni, compra la part emocional o compra l'equip que hi ha al darrere. Ho tenen claríssim, que la majoria de startups quan comencen moltes palmaran. Per la qual no us fiqueu pensar que les mètriques serà el principal punt a les primeres rondes amb Business Angels que farà aixecar la ronda. Després, quan aneu a un VC, les coses canvien. Però recordeu que les primeres rondes és algo molt emocional. I després, poder vendre a l'inversor que controles el negoci. Si fas un MVP, podràs fer tot això que us he dit jo abans, per exemple, amb MyPoppins, de poder anar a veure a l'inversor i dir-li que jo no vendré neteja, jo vendré confiança, perquè sí que el problema actual és que la gent no troba persones de neteja de confiança i farem una plataforma, veus, ja estic venent a futur, on la gent podrà veure els perfils i podrà veure que un netejador que ha fet anteriorment a altres cases. I això és el valor. I això la gent ho entenia, perquè era una necessitat molt vital a grans ciutats. Primeres rondes d'inversió i ho he posat per ordre. Aniré molt ràpid perquè tinc un últim slide de 4 tips per aixecar la primera ronda. Però jo us recomano seguir una mica aquest ordre. Primer de tot, entitats públiques. Hi ha 2 que m'agraden molt. Barcelona Activa i Acció. Barcelona Activa t'ajuda a aixecar una ronda d'Enisa gratis, no cobren res. És brutal el bé que ho fan, ho recomano molt. Una Enisa va molt bé per apalancar la ronda d'inversió. Després teniu conceptes més com acceleradora, incubadora i venture builder. No sóc molt fan del venture builder jo, però també pot ser una molt bona opció per si tens una bona idea, entrar en un dels seus projectes que fan i que et permeten impulsar el teu projecte muntant un equip, igual que l'acceleradora i la incubadora. Xarxes d'inversió, com la que jo estava a Sadeban, IS, La Salle, crowdfunding i alguns fòrums. Acció, per exemple, organitza un fòrum d'inversió cada any, on es poden presentar projectes early stage. I més endavant hi ha Family Office, Business Angels i VCs. Però sobretot feu molt d'èmfasi en el tema d'anar a veure Barcelona Activa i Acció. Si voleu aixecar una ronda de 300.000 euros, potser 100.000 euros venen d'Enisa. Si heu d'anar a parlar amb un inversor, és molt més fàcil dir-li que ja tens 100.000 euros compromesos, no cal que dieu Enisa, dels 300.000. Si aquesta persona et confirma 150, ja tens la meitat de la ronda, ja vas a parlar amb la gent dient que tens el 50% de la ronda compromesa. Jugueu molt amb això. Quan aixequeu una ronda de 300.000 euros no penseu només en inversió privada, penseu en finançament bancari, finançament públic, Enisa, ICF, H2020, hi ha moltes coses. I la inversió privada, no us perdeu només amb l'inversor. Deixem-ho aquí perquè ja ha passat el temps. Qualsevol dubte, qualsevol cosa, podem parlar-ho ara fent un cafè. Gràcies.